Gràcies a tot el món per el to. Una altra vegada, prenc nota, no tinc un gran poder de convocatòria des del govern, però sí que la capacitat de plantejar, en la part que ens toca a nosaltres, que és el CERVEF, cursos de formació iniciant-hi, perquè és veritat que els nínxols, m'hauria agradat parlar-ho abans d'algunes de les coses que hem anat descobrint més enllà de l'economia verda, que ja n'hem parlat més vegades, i l'economia circular, que és un dels estudis, ens diuen que ahir hem de començar a fer formacions específiques. Estem començant a treballar també en l'economia blava, que té que veure en un territori com el nostre, marítim, i que va des dels grans transatlàntics o les barques de pesca, que hi ha professions de calafat, etc., que han estat desapareixent. Hem tingut ja diverses reunions i estem treballant en aquest tema. Em sembla fantàstic anar descobrint nínxols nous on puguem treballar. Alguns de... Clar, hem tornat ahir una mica, segur que me deixaré algú, però hem tornat una altra vegada a la mateixa dinàmica del principi. És que només són 57 contractes, més dels que feien vostès. Vam aconseguir executar més, jo més sí, més dels que feien vostès. Mira la fitxa que té ahir, 57 contractes i 915 en iniciativa social i 4 en col·lectius. Però si ens n'anem a veure com estava la situació en els anys anteriors, ahir té 55, 62, diu, només han executat 456.000, vostès 158, i com no en sabia més, van llevar el programa. Home, nosaltres ens hem assentat en les empreses per a que ens ajuden, que és el que vostès ens estan demanant, i vostè continua, no, és tot gràcies a Rajoy, ja, però si avui s'ha equivocat hasta l'hora de votar, home, que sí, que està molt bé, que jo li vaig dir que estic molt content del resultat global, perquè això ens arrossega a nosaltres també, però quan el diferencial és a favor hauríem de reconèixer que és per aquestes polítiques que vostès critiquen i que no són les seues, i resulta que la diferència s'ha produït ara, no en aquell moment, s'ha produït ara, i en qualsevol cas, jo sóc secretari autonòmic, per tant he de parlar del territori al que jo me dedique, com sembla lògic i normal. I sí, clar que són temporals en l'administració pública, entre altres coses són temporals perquè no podem traure oposicions, però que he explicat abans, perquè el seu partit ha decidit que no en podem traure, i insistís, a lo millor tenen raó en Extremadura i Andalusia, que és on el percentatge més alt de funcionaris, per la ràtio més alta de funcionaris, però nosaltres tenim la més baixa de tot l'Estat. A lo millor hauríem de veure les coses d'una manera diferent i adequar-nos, igual que nosaltres intentem fer així, comarca per comarca. A lo millor l'Estat en aquestes coses hauria de veure també que qui presta els mateixos servicis que una altra comunitat autònoma i té un 11% menys de funcionaris, doncs home, per això passa el que passa, senyor Caballero, per això passa que nosaltres vam tindre un grau d'execució de zero. Per què? Perquè en els funcionaris que tenim, en la llei 30 que vostès ens deixen i no sé què, arriba i traiem tardíssim les ordres. I quin és el problema? Que acaba el 31 de desembre, ens tanquen pressupost, i quan ara s'obriguen i ens tornen i ens vinguin els remanents, pagarem i les xifres canviaran. Seran extraordinàries? No. Però no serà un 0%. Què va passar? Que vam iniciar en desembre, vostès ho saben, i podem buscar-li mil culpables, vostès ho saben, però el cert és que al final, ara, quan s'obriguin els remanents, podrem pagar moltes d'aquestes accions que se van fer que ara no havien pogut. Jo li recordo que vam estar a punt de palmar un munt de milions en Europa per falta d'execució en el govern del Partit Popular, carai, que una miqueta d'esforç per part de tot el món, per ser justos també. Jo reconec que els esforços que se fan a nivell de l'Estat i que ens arrossega en positiu, siguin vostès justos també, i reconeguen que van fer un nyap en matèria de diners que venien de la Unió Europea. No els van invertir, no se'ls van gastar. Acabe, que veig que me queda un minut, com estan tot el rato parlant del Titanic i de les pel·lícules de Clint Eastwood, em deixaran que acabi una pel·lícula. L'altre dia una companya seva, una diputada del Partit Popular, me deia, diu, ja, què te passa en Cavaller? No passa, diu, està obsessionat, diu, dos vegades li ha dit a client nom de Déu en les Corts, ja, diu, és molt bon xic. Diu, això serà el principi d'una gran amistat com en Casablanca. Jo pensava que hi havia en Casablanca una escena al principi de tot, que hi ha un loser que és i se troba a l'amo del local i li diu, tu me desprecies, veritat? Ric, no Enric, Ric és l'amo del local. I aquell li diu, molt Humphrey Bogart, se troba el cigarro, i diu, per a despreciar-te hauria de pensar alguna vegada en tu. Moltes gràcies.